De Tortosa anem ara a Roquetes, perquè el ple de l'Ajuntament ha aprovat per unanimitat el pagament per efectuar els tractaments de la mosca negra durant aquest any. Així, el consistori garanteix la seva part del finançament i anima els altres ajuntaments a fer el mateix. Està previst que entre els ajuntaments afectats s'assumeixi fins al 25% del cost total dels tractaments. El pagament es farà al Consell Comarcal del Baix Ebre i després el COPATE, el Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, perquè pugui efectuar-los. Un cop ha passat al món local la part que li pertoca del finançament dels tractaments de la mosca negra tan necessaris per al nostre territori, ser un dels primers municipis que fa la feina, i ja, en el passat ple ja vam fer la modificació pressupostària i avui ja l'últim tràmit, que és l'aprovació primer de l'annex i després del conveni. Roquetes és dels municipis que han fet la feina quan tocava i que això podrà garantir que es puguen fer els tractaments, almenys si no es poden fer, no serà per part de Roquetes, els tractaments necessaris per acabar la campanya.